però em ve al cap, quan eren xicotets i sentíem els contes, per lo menos Pepe Gomar i jo, que l'abuelo mos tenia que contar cada dia un conte. Bueno, això de conte a mi no m'agrada, jo dic conter, igual tenc, que sigui un castellanisme, té igual. Entonces, cada nit mos tenia que contar el mateix. Era Sant Pere, no me'n recorde, només me'n recorde que una coca que va comprar en un forn se'l va posar baix la boina. Però l'home cada volta añadia una cosa, o la llevava, total, que allí mos tenies els dos. Ella sentat en una caïra d'aixes baixetes i cada un aixina en el seu genoll i fins que no mos contava el conte no s'anem a dormir. Bueno, què va portar això? Això va portar que després vam fer teatre en l'escola. Però després vam anar per lliure, així una senyora que n'hi ha sentat, Rafaelita, la meva amiga, Reme i el Pepe Gomar, també, el Sabio Merlín. Necessitàvem coses per poder fer el teatre i sobretot necessitàvem una barba. La teníem que fer de cotonpel, però com compràvem el cotonpel si encara no havien cobrat els diners de l'entrada? Bueno, doncs Rafa diu, no patisques, anem a cal tio Manolo, que era ahir, que era a la farmàcia. Tio Manolo, el rotllo de cotonpal més gran, al compter de Manu. Total, que Manu va pagar la barba. Ho vam fer en la terrassa de ma casa. Hi havia un fil enmig de la terrassa, Maria Amparo se'n recordarà bé de com estava allò. I en les mantes d'olives, que ma mare se les deixava com si foren llençols, vam fer el que era el teló, per tapar. La gent ahir, nosaltres així. Quan ja anem a començar, mos assomem a veure si ha vingut algú i mos assomem i mos vam estranyar perquè hasta els del carrer de baix han vingut, Tere. Tu entonces encara no vivies en el carrer de baix, però el carrer de baix era algo màgic, sobretot en les festes de Sant Miquel, millor que les del poble, però de veritat. Des d'Andresito, que feia els farolets, el teatre que es feia, la revela de la música, el Sant Miquel que eixia de professor. Bueno, el carrer de baix era algo, i nosaltres que havíem vingut el carrer de baix, i damunt vam arreplegar, cobrem una pesseta cada un que entrava i vam arreplegar 37. Estic parlant-vos de l'any 61 o 60. Esta, Maria José, que no havia nascut. O sigui que, doncs bueno, ahir tens que a mi m'encomanen a l'escola a fer un teatre i em donen un paperet que quan me'l vaig llegir em vaig esquallar, perquè era el de la cigarra i la hormiga, entonces era en castellà, ara s'ha de dir xicharra, no? I em donen a mi el de la xicharra i suposa que tots se'n recordareu del conte, no? Però potser els més xicotets, que ara tu l'has sentit, aquest conte? Sí? El saps? Vols contar-lo? No? Bueno, la xicharra cantava i cantava, en l'estiu cantava sense parar, vinga a cantar, mentre que la formigueta anava per terra arreplegant tot el que trobava. Un graner de blat, una llavoreta que caïa d'una flor, una fulleta, i anava guardant-se tot en el seu formigueret, en la seva caseta. I la xicharra li dia, para, i jo el cantaré, i descansem un rato. No, que vindrà l'hivern. I a l'hivern no tindrem res. Xica, para i cantem. I la formiga no va parar. I la xicharra tampoc, però de cantar. Un dia es desperta la xicharra i estava tot nevat. I volia menjar. Ni tenia casa, ni tenia menjar, ni tenia res. I li diu a la formiga, escolta, no tinc casa, no tinc menjar. Diu, doncs mira, no t'has passat l'estiu cantant? Doncs ara passa't l'hivern ballant. I què vol dir això? Doncs que els jovens en l'estiu tenen que treballar per en l'hivern poder menjar. I este cuento ja s'ha acabat. Parlant de dentaures em ve al cap l'abuela de Maria Amparo. Sí, que vinguent en el cotxe de línia va arrojar, la va perdre i nunca más se supo. Ah, la va trobar? Sí, l'autobús va fer arrere i la va trobar. Conta'm això, com que va fer arrere l'autobús? Però va arrojar per la finestra? Sí. Va marejar, va treure el cap per la finestra, va arrojar i la dentadura va trobar. I a l'altura d'on va ser això? Pues no ho sé, anant a València, en Serrano. Anant o tornant, no sé si era anant o tornant. Tu conta que així el cotxe d'ací a les 6 del matí i arribem a València a les 10 o a les 10. Gelades com un poll en hivern. I abrasint-se en l'estiu. Per on anava aquest autobús? Beniatjar València Ja vam així directe. pel port de I Benigani. el port de Benigani feia
i una olor de gasolina i una fumeguera. No vos eixia contra anar a la Pobla per el tren o què? No, perquè allò anava directe i el tren havies de fer transbordo. Directe, sí, però... Directe, li costava però anava directe. Ahora nos portaba mi abuelo en el macho. Si podíem anar en tren. Vos portava l'abuelo en el Mi macho. abuela en el macho nos portaba a la Pobla a l'estació. I així no podíem anar en tren a València. Això o el I els asientos de fusta, que acabaves baldar. Nosaltres encara eren xiquetes i com aquell, però les persones majors jo no sé com ho aguantaven, perquè un xiquet ho aguanta tot, però quan ja estàs més dureta costa més. Bueno, jo estic pensant una cosa, les dos mengem el mateix. Tu mira que flaca i jo que grossa. Damunt tu el vistes de negre i m'ha vestit de blanc. Home, ho hem fet a l'enrevés, no? I ara me'n recorde d'un cuento de m'abuelo que no l'ha anomenat. No l'ha anomenat, que els xiquets també els ha contat moltes voltes, ara ja no estan. Bueno, igual té, però ells els han sentit moltes voltes en l'escola. Antigament s'hi ballaven les danses, i les ballaven en la plaça. En la plaça no n'hi ha ni arbres, ni ahir, compta que l'autobús girava en la plaça, com era l'autobús de gran, no? Doncs no n'hi ha arbres, ni n'hi ha banquets, ni hi ha res. I ahir feien les danses. Així, en casa de Pe de Bernardino, que és eixa casa que està mig caiguent, n'hi havia una finestreta que donava ahir cara a la plaça. I vivia un matrimoni. I la dona feia anys que no havia eixit a ballar. I diu, xico, enguany tornen a fer danses, jo tindria ganes d'anar a ballar. Ei, doncs vés. Diu, però és que m'ha provat el tratge i la falda, que les faldes eren de ratlles a colorets, i portaven així una veta, que tu li podies donar o nugar. Diu, però el cos i les mànegues me s'ha fet estret. Li va passar com a mi, es va fer grossa i no li cabia. Bueno, i diu l'home, doncs se n'anirem a Xètiva, diu, com han d'anar si no tenen diners? Escarba l'orseta, no queda res ni un cèntim. Tu no patisques, agarraré les ferramentes que tinc per ahir i si en la fira de Xètiva em puc vendre alguna, perquè la fira de Xètiva és pel 15 d'agost i així les festes són l'últim diumenge d'agost. Allà tens que les ferramentes, l'home i la dona, se'n van a Xètiva. I ven una podadora i un astral. Com en això ja tenien prou diners, se'n van a una botiga que es dia La Mona, que se'n recordareu molts de la botiga La Mona de Xètiva, i compra la tela. Bueno, se'n venen així, la dona es posa a cosir-ho i se ho fa tan bonico, tan bé, ja li venia bo, ja podia ella manejar-se. I així, en el forn este de pila, ja no estan així xiquets, anava a dir, així on viu l'abuela de Quique i de Paula, doncs ahir era forn. I no sé què va passar, que el volien netejar no sé què, justament només feien forn el dia de les danses. I era el dia que tenien que pastar, perquè si no ja no tenien pa en tot el temps. I diu la dona, mira, després que han venut l'astral i la podadora, i m'ha fet això, ara no puc ballar. No puc anar a ballar perquè és que tinc que pastar. Diu, xica, dis-me com s'ha de pastar i jo pastaré, no et preocupes. Diu, però tu sabràs. Diu, tu dis-me, jo ho faré. Doncs bueno, tu poses la farina, fas un clotet, desfas la llevadura, el rent, un pessiguet de sal, i tu vas tirant tauia i vas pastant-ho, i després ho has de deixar fer bo. Doncs bueno, jo ja ho sé, tu vés anar a ballar les danses. Ja tens ahir el xirimitero, els tabalets i totes les coses, ballant les danses. I l'home comença a pastar. Comença a pastar, però com anava assomant-se per la finestreta a veure-les ballar, i anava pastant, anava posant tauia, i per fi allí tenia un xarco que no s'aclaria. Ara jo què faig? No puc treure la meva dona de les danses. I què faré? I com li ho diré? I allò ell no s'ho treia de les mans. I per fi li s'ocorreix assomar-se per la finestreta que donava a la plaça i diu: cos de podadora, mànegues d'astral, el encargo que me has hecho, l'àvia li ha fet mal. I aquella, ballant, diu: tanina, posa-li farina i te s'endurirà. El retordotos, que avui també l'han nomenat, no?
que mos va batejar a nosaltres. Jo anava sempre en Matia i Montió, nosaltres anàvem molts diumenges, i quan era hivern, bueno, d'una còmoda que tenien allí, entre unes malenetes que feien gust de taronja així allà, rància, però jo me la menjava perquè berenaven 3 o 4 cases d'otos, no penses? En cada casa que em donaven berenar jo berenava. I me'n recorde, ell tenia una ama, però l'ama era fadrina, així com esta dona a casa era fadrina. I diu, bueno, la teua Emília diu, la meva Emília, mira, a mi em ve molt bé perquè en l'hivern mos gitem els dos i no passem fred. I això no us cuento, això és veritat. En Otto sempre han sigut avançats, Sí, doncs bueno, així n'hi havia un gosset, també famós, d'un tio de les hueles de nosaltres. Era un home que anava als bancals i es va casar amb una mestra, doña Encarna, i entonces la mestra el va convoyar i el va animar a que estudiara per secretari. I com de matí anava als bancals i de nit estudiava en un cresol, doncs només feien que plorar-li els ulls. Allà tens un dia que se'n van el gos als bancals i feia fred, i quan se sent a dinar, el gos li s'encara aixina d'ell i li xorraven les llàgrimes. I diu, Perla, que tu també estudies per secretari? Això és de veres, això és de veres. Faria bon secretari, no aquí? Si no és que els gossos poden fer moltes coses, I ja està. I ara, que ja hem dit prou... Ah, no, que tens un destrellat. Anaves a dir un destrellat? No. Ah, te'l veia a la punta de la llengua. No. Pues no sé si tenia alguna al cap, però se n'acaba d'anar. M'ha quedat en blanc. M'ha espantat. Sí, algo anava a dir, però no sé el què. Pues moltíssimes gràcies. Veus? Ja ho sé. Una cançoneta, com has nomenat Bufali, el retorn de Bufali, pixa fil negre, a la porta del sastre pa que s'alegre. Això no ho sabies. Ni Pep Botifarra ho sap tampoc, veus? Pues això no ho posarem en el vídeo perquè no s'entere. Hala. Moltíssimes gràcies. Jo m'ho he passat bé, Tere, i tu? Molt bé. Pues ja està. Jo, de veritat, avui així, el cuquet eixe que des de xicoteta tenia, tu me l'has deixat així, que eixirà, la palometa. Veus, t'havien donat només xitxarra i ara has de papallona, Sí, senyora. Moltes gràcies, Almudena, per confiar en mi. Sempre saludem, no?